L'Institut Francisco de Goya, al Guinardó, participa en un projecte educatiu innovador en què els estudiants aprenen a col·laborar amb l'entorn per assolir un objectiu solidari. Una entitat social, la Fundació ATSIS, és la responsable del pla en fase pilot. Creiem que els joves han d'implicar-se, moltes vegades falten canals, falten recursos, no? I què menys que implicar tota la comunitat educativa, professorat, famílies, el màxim que es pugui, doncs intentar abarcar el màxim. Organitzar una campanya de recollida d'aliments és la meta solidària que s'han fixat els alumnes de tercer d'ESO, que són els que participen en la iniciativa. Repartits en grups, se n'encarreguen de tot el procés. Entre tots ens hem autogestionat anant als súpers, a les escoles, i hem recaudat molts aliments, més del que ens esperàvem i tot. Uns 1.000 quilos aproximadament que donaran al banc dels aliments. Per aconseguir-ho han hagut de treballar en situacions reals, algunes fora del centre, des de conscienciar els companys del seu institut i d'altres, fins a contactar amb supermercats i empreses o veïns per aconseguir menjar. I també a crear la pàgina web per difondre el recapte. Ells són els protagonistes del seu aprenentatge. No és buscar teoria, sinó la pràctica i aplicar-ho a la societat en què vivim. El projecte parteix de l'assignatura d'Educació per a la Ciutadania, però és transversal en altres matèries del currículum. Hem après una mica a ser millor amb la gent, no? A col·laborar-hi i a aprendre que tots junts podem ajudar les persones que més ho necessiten. Han après a ser solidaris, però la solidaritat també els ha servit per aprendre a organitzar-se, prendre decisions i enfrontar-se a reptes nous més enllà dels llibres i els exàmens.